La soga es trabajadora, le agrada molt l'ordinador. Dibuixant i escoltant música de Joan Pau Bonfiló. Li agraden els nois ben guapos i aquí en té molts per triar. Però es posa ben vermella quan li passen pel costat. Sempre ve ben pentinada, la botinus que regala, molt contenta i animada quan troba qui li vol donar. Agarra-t'hi, agarra-t'hi, agarra-t'hi.